Molt bona vesprada, com estan? Sònia Fernández, bona vesprada. Bona vesprada, Joan. Passen 4 minutets de les 6 de la vesprada i ara ja sí, comença l'Apunt Directe. I en la panxa ben plena, ara toca viatjar a Paiporta per a descobrir la quarta edició del Paiporta Món de Contes i que enguany té un país especial convidat, que és Grècia, bressol de contes, de mites i de llegendes de la cultura clàssica. Ens esperen a la biblioteca, un espai fantàstic, un dels edificis més importants que tenen els nostres pobles, les biblioteques, que són focus cultural. Bressol de paraules i lletres, viver d'idees i forn, on es couen les emocions. Sandra Calabuig, connectem ja mateix en directe. Diuen que era i no era. Què vas sentir aquella formiga? Diuen que era i no era un grup de xiquets i xiquetes que des de la biblioteca de Paiporta partiren cap a un viatge emocionant, el del món dels contes. I així tenim a Suso, que ell és el responsable un poc de tota aquesta organització d'aquest festival que ens convida a gaudir de totes aquestes aventures que podem viure a través dels contes. Quart festival de narració oral i així tenim els xiquets emocionants. Exacte, tenim avui a Rodamons Teatre en l'espectacle emocionant. Treballa les emocions a partir de les contes i les músiques. I això és el que estem veient avui. I, bueno, aquest quart any el país convidat és Grècia. I per què Grècia? Perquè quasi tots els contes populars venen dels mites grecs. I era un deute que tenien en Grècia. I, bueno, venen narradors de molts puestos i poden veure les diferents maneres de contar històries. És una oportunitat única. I ara, en aquests moments, companys, jo vos deia que els més menuts havien iniciat un viatge cap al món dels contes i en qui ho han fet? Amb Rodamons, que amb la música i amb jocs molt visuals estan fent que els xiquets estiguin passant una vesprada d'allò més divertida. I ara crec, Suso, que estan deixant que interrompem un poquet, no? A veure, escoltem. Què passem? A veure, parlem amb Rodamons. Estàs a la televisió i anem a fer una cosa, mireu. Sabeu que el festival en té altres coses, el que està fent polars de la televisió. Mireu, en té altres coses, ret homenatge a un company que ja no està entre nosaltres, que és Llorenç Jiménez, sí? I jo m'agradaria que aprofitarem este minut de glòria per a poder dedicar-li a Llorenç algo que li agradava molt. Anem a dedicar-li el trosset de l'embarbussament, val? D'acord? Anem a dedicar-li el trosset de l'embarbussament, si us pareix. Sí? Com dia això? Com dia la cançó? Prepara't les mans, a veure. Com dia? Pare la queta, jo ja l'he treta. Pare la traca, jo ja la trac. Pare la queta, jo ja l'he treta. Una l'he treta i l'altra la tac. Vinga, a veure, Laura, com fa la música? Allà anem, companys. A veure, vinga, Laura. Anem a cantar la vírgula. Pare la queta,